Soc l'Àngels Cobo, l'actual directora de l'Oficina de Transformació Digital de Suara Cooperativa, i aquesta és la meva història de vida. Quina ha estat la teva trajectòria professional? Jo vaig començar a treballar en el Servei d'Atenció a les Persones des de l'any 86, jo tenia 22 o 23 anys. He treballat en diferents tipologies de serveis, però he estat treballant amb persones sense llar, en temes de pobresa, he estat treballant amb persones amb consum de substàncies tòxiques, he estat treballant amb persones amb paràlisi cerebral, he treballat en prostitució i principalment he treballat amb infants en risc. En l'any 90 vaig començar a treballar en el model cooperatiu, després en el 2005 vaig entrar a dins d'Escaler, que és una de les mares de Suara Cooperativa, i ja dins de Suara el meu encàrrec va ser la directora de Comunicació, Màrqueting i Innovació, i en l'any 2015 el Consell Rector em va demanar que entomés l'encàrrec de Direcció General de la Cooperativa. Què t'endús dels 5 anys al capdavant de Suara com a directora general? Bé, han sigut 5 anys molt intensos, de molta feina, també de treballar molt en equip. Va ser un encàrrec no previst, va ser un encàrrec sobtat, amb grans reptes a l'inici, amb molta feina, però jo no sé treballar d'una altra manera que no sigui amb equip i amb confiança, i aquestes van ser condicions sine qua non, tant pel Consell Rector com pel meu equip de treball, i així he treballat aquests 5 anys. Aprenentatges, molts. Has de pensar en gran, has de tenir molt clara l'estratègia gran, però has de treballar també en lo petit i en lo individual. No pots pensar només en la col·lectivitat, sinó que has de treballar amb la individualitat. Per mi ha sigut un luxe, no?, poder representar la cooperativa durant aquests anys. Em sento profundament agraïda, orgullosa de la nostra cooperativa, i he complert una etapa i ara em toca, doncs, nous reptes.